Bona vesprada i benvinguts al concert per la pau. Els alumnes de 5è i 6è, amb la col·laboració de tots els de primària, anem a interpretar la cançó Imagine de John Lennon. Aquesta cançó és considerada mundialment com un himne per la pau i la va escriure Lennon l'any 1971, en plena guerra de Vietnam. Enguany es complís 70 anys del naixement d'aquest músic i 30 de la seva mort, i nosaltres volem dedicar-li aquest xicotet homenatge. Imagina que no existís el paradís ni tampoc l'infern. Dalt nostre només el cel. És fàcil si ho intentes. Imagina que no hi ha països ni possessions, ni tampoc religions. Imagina a tota la gent vivint la vida en pau. Volem dedicar aquesta cançó a totes les persones que estan patint el terratrèmol d'Haití i a la memòria de totes aquelles que han perdut la vida. Imagine there no heaven to see you try. No hell below. Above the sky. Imagine all the people living for today. Imagine no conflict. It isn't hard to do. Nothing to do all my part. I already just do. Imagine all the people living life in peace. They say don't be mine, but I got it. I thought someday you'll be mine. I don't really want. Imagine all possessions. I wonder if you can. Money for real or hunger. I wonder who